Benvinguts pilateros, que sé que trobava a faltar aquí una miqueta de renovació de vídeos en el canal. Bueno, d'entrada, feliç 2021 a tothom, ja m'estava colant, que em veig amb l'obligació de desitjar-ho després de finalitzar aquest 2020 en controvers. I després, bueno, com cada inici d'any es veu com molt adherit a bons propòsits, volia aprofitar per fer un parell d'aclariments. Llavors, el primer de tot, és rectificar que el pilates no és l'eina més adequada per perdre pes. Així que tots aquells que us han venut per l'exterior com pilates pierde peso, saps? Subratllar-los con tinta roja. Per què? El pilates ens és superútil per implicar músculs que queden inhibits per condicions posturals o molt mecàniques o molt estàtiques. Persones que treballen moltes hores d'oficina, que estan en un patró asseguts a la cadira, arriba un moment que hi ha músculs que queden com agarrotats, garrativats i inhibeixen d'altres. O per persones que fan feines mecàniques, com per exemple temes de neteja, que anem amb la direcció de moviment tònic. Llavors, el pilates per aquesta via ens ajuda moltíssim a rectificar, a sentir-nos millor en la postura, a obrir músculs, a mobilitzar articulacions, etc. Però que no us ho venguin com una teràpia de perdre pes, per què no? Què podem fer per perdre pes? Diferents estudis avalen els entrenaments intervàl·lics d'alta intensitat, que es caracteritzen per períodes d'activació quasi anaeròbica, seria fem un minut al 80% amb pauses de recuperació incompletes. Tot i que darrerament s'està dient que això per persones desentrenades sí que podria activar vies de consum de crema de greixos. Per persones entrenades únicament el que farem serà millorar la nostra resistència cardiovascular a entrenaments anaeròbics, els que ens fan pantejar. Llavors, propostes des d'aquí. La informació més fiable avui dia ens diu, els entrenadors i els nutricionistes, que si volem optar per la crema de greixos necessitem treballs de resistència aeròbica de duracions superiors a 20 minuts. Com sempre, es proposa 20 minuts com a mínim, hi ha gent que proposa els 30 o inclús els 40. Anem a ser optimistes i creure que a partir dels 20 comencem a cremar greixos. L'ideal per aquí és fer esports d'una intensitat moderada que podem subjectar en un llarg període de temps per activar vies metabòliques en les que sí que hi hagi implicació de crema de greixos. Superimportant. Llavors, què podem optar en aquest segon confinament? Caminar. Caminar hora i mitja, si volem un resultat una mica. Aquest seria com el protocol més bàsic, no? Sortir a nedar, que per sort les piscines estan obertes, contractar un entrenador personal i anar en bicicleta, sobretot. La bicicleta és una mescla d'aeròbic intervàl·lic molt interessant. I res, dit això, avui espero, donada la profunditat de la sala, he hagut d'adaptar el visor del mòbil d'una forma que se'n vegi. Començarem aquí amb la part principal de la sessió. Començarem d'una forma més activa i més global per intentar contrastar amb el fred. I res, som-hi, venga, por ello. Perfecte, doncs comencem. Em col·loco de perfil més que res perquè pugueu observar el patró de col·locació d'esquena pelvis. D'entrada, sense sabates, comencem a la mà fama. I el que faràs serà adreçar lleugerament el teu pes cap a les punteres i cap als talons. Amb el gest d'abaixar talons, el que vull fer és desplaçar el meu pes i l'enrebo cap al terra. Inspiro, m'allargo, exhalo, baixo suau. Inspiro, allargo, exhalo, baixo suau. Inspira, exhala. A l'exhalar, baixa escàpules cap al centre de la teva columna, i a baixar espatlles. Inspira, exhala, inspira, exhala. I comencem amb respiracions allò on creueu per mig de les mans per davant del pit, no cal que toquin esternum, i d'aquí a l'inspira, allarga els braços cap amunt i cap al sostre, exhala, flexionant colzes i meló, que important, fixeu-vos que la meva esquena descén de forma recta fins a aquell punt en el que busca apropar-se
cap al pit. Aquí relaxes cervicals, relaxes esquena, busques allargar cap posterior les teves cames. Fantàstic. No puc obrir els braços al lateral perquè em tocaré amb les barres, però a l'inspirar recuperes braços cap als laterals. Exhala i repeteixes el mateix. Flexiono colzes, flexiono pelvis, exhalo del tot. Deixo anar el deixant, recorda't, alliberes si vols, pots fer balls d'espatlles. Aquest petit joc. Si arribem al terra, busquem proximitat de les mans amb el terra. Fantàstic. Inspira, desplaçament del lateral. Exhalo. Flexió, flexió, relaxació. Et quedes aquí un parell de respiracions. Inhala. A l'exhalar, estén bé genolls, arriba a pelvis, busca proximitat. Pic cap a les cames, inhala. Exhalo. Inhala. Recuperes, exhala, repeteixes circularment, farem un parell de vegades més. Deixo anar. Arribo al terra, relaxa cervicals. Veuràs que en cada repetició hi ha una miqueta més d'adaptació o es deixen una miqueta millor els isquiotibials i les lumbars. Si al principi et costava, a mesura que anem escalfant els músculs, aquests et donen un plus d'angle. Segueixes el cap. Inspira. I l'últim, exhales. Flexiono, flexiono, flexiono. Fantàstic. Recuperes. Pujant pels laterals. Fantàstic. I aprofitem i col·loquem les manetes directament darrere del cap, zona clatell. I el que faràs aquí és, a l'inspirar, pressionar les colzes cap endarrere, alçar la mirada i desplegues el tòrax. Obriríem la línia mitja del pit. Increïble Hulk, el gest és molt olímpic. I a l'exhalar, acompanyo suaument, fico mà dit, tanco cremallera i abaixo cervicals. Inspira, obro pit. Colzes, empenyen cap endarrere. És com si volguessis agafar i dotar la teva postura de presència. I a l'exhalar, articulo suaument, m'endormalic dins i portant aquest gest subjecto panxeta. Anem activant musculatura central del core i alhora ajudem a obrir cervicals, a anar trapezi. Ho vas fent, no forcis cervicals, important és simplement acompanyo, m'interessa el gest de la força de colzes cap endarrere, per activar tota la musculatura que rodeja i envolta l'escàpula. Acompanya respiració. Exhalo. 2 vegades més. I l'última. D'aquí baixes suaument i passes a col·locar les mans sobre els genolls. Anem a implicar una miqueta la rotació del tronc abans de començar amb la seqüència. Important, gest de sentadeta, genolls no passen punta dels peus, és el cul que es desplaça avall i endarrere, força gluti per vertebrals i abdomen. I d'aquí, a l'inspirar, el que buscàvem com els altres vídeos era petita torsió, desplego el pit, el braç, la mà. A exhalar, subjectes panxa, recolzes, inspires a l'altra banda. Em dones l'esquena, a exhalar, subjectes, recolzes. Empeny des dels talons i busca edificar la postura, créixer cap al sostre. A l'exhalar, important, recollir, que la peça clau en aquest punt sigui l'abdomen. Allarga tant com puguis. Recordeu que tot el tema de torsió el que ens ajuda és una miqueta a mobilitzar les últimes vèrtebres lumbars, que són les que tenen més mobilitat. La columna lumbar. I alhora també entrenar musculatura. Ens ajuda a alleugerir aquesta tensió sobrecarregada de vèrtebres pressionades d'estar segons. Aneu fent, ja sabeu com sempre jo vaig fent explicacions. Completes un parell més. Perfecte. I d'aquí recuperes de forma arrodonida, pujo cremallera, magnifico, roto espatlles, amunt avall i endarrere. Comencem amb la seqüència. Aquí el que buscarem és tenir la mà per davant nostra. Us l'explico primer, si voleu, i així després ja m'acompanyeu. Com començarem aquesta seqüència? Inspiraràs al lateral, com hem fet a l'inici,
exhalaràs flexionant, com us he ensenyat, arribaràs al terra, buscaràs aquesta extensió posterior del teu cos i m'avançaràs amb les mans fins a col·locar-te a la planxa. A planxa, mantenim una respiració, inhala i exhala. Vale, ja inhala, obres cap a la pantalla, exhala, tornes, inhala, te'n donaràs l'esquena, exhala, tornes i d'aquí caminaràs una passa enrere o avançar els peus i ens quedem amb la piràmide. Piràmide, gos boca avall en ioga, recordo, pressiono el terra, li fico. Vale, fantàstic, d'aquí caminaràs cap als teus peus i amb malic que fan morir, et recuperes, tanco malic i recupero, i repetim, sí? Ai, això no m'ho aguantava, però això no és molt. Vale, doncs acompanyeu-me, comencem. Braços als laterals, desplega tòrax. Inspiro, exhalo, flexiono, arribo avall. Vale, inspira i exhala. A l'exhala busco estirar genolls, apropar mans cap al terra, pic cap a les cames. Vale, m'avances fins a acabar en planxa. Potser em quedo fora de l'òrbita de la pantalla, és difícil això d'encaixar. Vale, fantàstic. D'aquí inspira, obre pantalla, exhalo, tanco malic, miro cap al terra, inspira, obres amb l'esquena, exhales, tornes cap al terra. Vale, vosaltres camineu amb les mans, jo faig amb els peus per no sortir-me fora dels marges de la pantalla i et quedes amb la piràmide. Inhala, exhalo, una vegada més, inhala, exhalo. Retrocedeixes amb les mans cap als peus i d'aquí, malic endins, equilibro, rectifico, tanco cremallera, allargo. Repetim. Inhalo, exhalo, allargo genolls, avanço, col·loco planxa. Inhala, obro pantalla, exhala, inspira, em dones l'esquena, exhalo. Des d'aquí, retrocedeixes mans, o avances peus, piràmide de respiracions, inhala, exhala, inhala, exhala. Camines amb les mans, segur que a partir d'aquí ja noteu que la temperatura comença a pujar i us sobren capes, no? I ara entendreu per què vaig tan despullada en ple hivern. I molibes, tanco, fico coll, allargo, sí. Jo mateixa estireix la meva postura, estiro coll. Una darrera vegada més, inhala. Exhala. Arribo a terra. Vale, avança. Planxa, una respiració, inhala. Exhala, tanca malic, busca pujar-lo cap al centre de la columna. Inhala, desplegues. Obro, exhala, tornes. Inhala, dones l'esquena. I d'aquí, piràmide. A l'exhalar, empeny el terra, recorda per portar el teu pes cap als talons. És el gest com, soc molt fort i puc allunyar el terra de mi. Vale, i abans d'incorporar-nos, el que em faràs és la teva mà dreta vindrà a buscar l'exterior del turmell esquerre. Si arribes, subjecta't, quedes un parell de respiracions, el cap que pengi entre cama i braç. Vale, tornes i creuament contrari. Mà esquerra ve a buscar al lateral del turmell dret. Fantàstic. I d'aquí ja aprofitem genolls a terra. Postura de descans. Arrodoneixo un pas. Perfecte. Alineem maneta sota espatlles, genolls sota pelvis i comencem articulant una miqueta pelvis. Vale, el que faràs és endinsar pubis cap endins i treure el cap en fora. Fixeu-vos que no involucro tant la columna dorsal, sinó que el moviment ve des del punt bisagra a pelvis. A elevar, busco elevar sacre i a l'exhalar busco endinsar pubis. Vale? Sense repercutir tant en les dorsals. Intentem aïllar aquest segment. Hem de notar del final del tòrax, de la caixa toràcica, fins al principi de la pelvis.
Començaràs, som-ne. Inspira, treu culet, eleva cul. Exhala, porto pubis cap endins. Si algú es pregunta què estàs fent, digue-li, estic fent danza del vientre para parecerme a la Shakira en el movimiento pélvico. Inspiro, exhalo. Penseu que els moviments de dansa aquests en els que hi ha tanta llibertat pèlvica és perquè tenen un control suprem sobre tota la musculatura que envolta i rodeja els malucs i la cintura. Mentre vaig parlant, resta càrrega de les espatlles i les cervicals i sobretot busca aquest gest pelvis endarrere, pelvis endavant. Quan portis cap endavant, nota sobretot musculatura abdominal, el que us deia, al final de les costelles, fico panxa, i aquí trec culet, la part final i baixa de les lumbars. Fantàstic, una vegada més. Alguna cosa estic fent bé i m'ha caigut de llum del cel. Sembla mirant la sala, com no sé si es reflexionarà això en el vídeo. Perfecte. D'aquí, seguim una miqueta més amb el gat vaca, indiquem a les dorsals en inspirar, obre les vies aèries, auxilia coll i ja de columna dorsal. I a l'exhalar, empenja el terra una miqueta, t'arrodoneixes. Inspira, implico cap, implico tota la columna, exhalo, recull cap endins. Inspira, em desplego, exhalo, em vinc de trobar endins. Sincronitza una respiració. No busquis tant mirar-me la pantalla com seguir a l'ànima del teu propi cos. És crear dintre una respiració i encorregar cadascuna de les fases del moviment i experimentar-se amb elles. Perfecte. Esquena neutra i anem a suprimir l'extensió clàssica. Recull bé el màlic endins, relaxat, columna dorsal al màxim possible i comencem a davant, braç dret, cama esquerra. Inspira, que doble pantalla més o menys, allargo, exhalo, controlo, faig el canvi, inhalo, allargo, exhalo, controlo, faig el canvi. Busca allargar, sobretot fugint mà endavant, cama darrere, exhalo, controlo i canvi. Recordem aquesta lluita de poder que fa dins del nostre cos amb dues extremitats, 32 extremitats que cadascuna busquen en un sentit diferent. Completem dos més. L'última. Perfecte, i abans de passar posició de descans, tornes a piràmide. Puntetes d'estona a contacte amb el terra, descansa un pes endarrere, empeny el terra i un de mi i descanses a piques. Recordo si costava mantenir la postura fent jocs punta flex o flexo-extensió de genoll. Genolls al terra i descanso. Perfecte. Nois, ens col·loquem de perfil, anem amb planxes. Que difícil està sent això d'adaptar la càmera a la talla de la sala. Comencem amb planxa lateral. La primera opció que us proposo és de nivell intermig, de nivell per persones que vulgueu mantenir no tanta intensitat. Si ja estem prou entrenats i volem una cosa amb més força, el que farem és la planxa integral, que serà col·locar colze i buscar
mantindrà cintura i costelles elevades i distanciades del terra. Si no, repeteixo, busquem aquí i busquem lleugerament el peu. Llavors, el temps col·loco posició i busco mantenir de 3 a 4 respiracions, sobretot si estem en alçada. D'aquí, inspira. Adreço l'aire cap a la meva mà, exhalo, subjecto, tanco costelles, inhala. Exhalo, tanco costelles, inhala. Exhalo, aquesta última. Fantàstic. Et deixes reposar, estires una miqueta lateral del tronc. I amb una sèrie no fem res. Aquí us exprimo una miqueta la canya i tornem a la següent. Sostenim 3 respiracions. Inspira. Exhalo. Inspira, recorda. Quan parlava de definir cintura, m'estic referint a aquesta sensació, Així que no te rindes ara, que ve el treball interessant. La torre pixa que se me cae. Perfecte. Passes al mig, tornes a mirar, mira. Aquest gir l'he fet una mica sobtat. I tal qual, per no complicar-nos, em dones l'esquena. El mateix, si havies començat amb una modalitat senzilla, o havies començat amb una modalitat més intensa. Em sap greu, que us deixaré la part de mi menys personal. Però bueno, comencem. Recolza. Construeixo una postura, peus ferms, elevo pelvis, costelles separades tant del terra com de l'aixella. Eleva. Inspira. Allargo aire cap a la alçada. Exhalo. Mantinc subjecte. Inspira. Exhalo. Inspira. Una vegada més. Perfecte. Recordo. Permeto que relaxi una miqueta intercostals. I som-hi. Segona. Vamos bé. Inhala. 2. 3. I el mateix. Creues i busques tornar a passar. 2 cap avall. O piràmide. Posició de descans, connecta pels talons. En aquesta posició de descans buscarem de recuperar o restablir la nostra ritme respiratori. Penseu que hem estat en contraccions isomètriques, no les podem mantenir gaire i inclús ens van plantejar com si vinguéssim de pujar 30 escales, però perquè es tracten d'esforços anaeròbics. Estupendo. D'aquí, mitja volta, boca amunt. Anem a la part més damnificada d'aquestes festes. La panxa, que és la primera per reflectir els nostres excessos. Així que, en aquest aspecte sí que us puc ajudar. Començarem treballant aquesta panxa des de la porció alta de les cames, des del nostre sos. Recordem, posició neutra, si no hi ha patologies, passa el dos de la mà per sota la columna lumbar. És l'adaptació correcta d'una corba lumbar. Cóncavo, convexo, cóncavo. Si no m'equivoco, convexo, cóncavo, convexo. I des d'aquí, estabilitzant, portem àlic endins, intentem mantindre subjecte a la pelvis i començaràs flexionant des del maluc a l'avant genoll i al baixo, suaument mantinguent les lumbars el més estables possible. Inspira, eleves, exhala i baixa. Inspira, eleves, exhalo i baixo. Recordo, el moviment neix des del maluc. No és el genoll que fa coses rares. No és el genoll que s'implica en el moviment. Heu de notar des de la porció abdominal que aixeco. És com si d'aquí estirés un fil per elevar la meva cama. Estiro un fil, elevo la meva cama. Hem de notar la panxeta llangonada. Inspira, elevo, exhala, a baix. Si algú no nota panxeta, que s'enfoqui o col·loqui el dors de la mà sota les lumbars. Si veu que la lumbar guanya distància envers aquesta mà, és que no està activant correctament la faixa abdominal.
És complicat de fer, per això us dic que Pilates requereix concentració i sobretot una persona professional que us pugui anar guiant o orientant amb l'exercici. Pero bueno, mientras tanto me tenéis aquí en versión virtual, el asistente virtual de Pilates. Vale. Pujades controlades, baixades lentes, lenta, recolzo. Pujo controlat, baixo lent, lent, recolzo. Pujo controlat, baixo lent, lent, recolzo. Vale, dos més. Dreta i esquerra i dreta. Vale, perfecte. Apropem peus, recollim mans darrere del planell. Anem intercalant cursi inferior, cursi superior. Crotxe abdominal simple, barbeta desenganxada del pit, colzes ben oberts, fent el mateix gest que fèiem al principi, els colzes van endarrere. Inspira i aquí a l'exhalar, ara i lleugerament barbeta. Vale, exhala. Inspira, exhalo. Tanco sobretot de costelles a malic, hem de notar aquesta porció de l'acció. Inspiro, desplego tòrax, exhalo, tanco, cremallera, recullo aquí. Inspiro, desplego tòrax, exhalo. Vale, observa sobretot que no s'amaguin tensions darrere cervicals, l'eix de força de venir al centre, és aquests músculs que fan l'acció d'apropar. Descansa el cap sobre les teves mans. Últimes. 4. 3. 2. I l'última. Fantàstic. Tornem a porció inferior, aprofitant els peus col·locats en paral·lel, anem amb el cor, enganxo les escàpules, allunyo les espatlles de les orelles i d'aquí. Inspira, anem a un temps. Inspira, desenganxo pelvis, enfoco pubis cap amunt, exhalo, tanco cremallera, descordo cremallera, també recolzant progressivament la meva columna. Inspira, empenyo, elevo pubis, desenganxo dorsals, arribo al cap damunt, pressiono amb les espatlles i nada, exhalo, baixo, recolzo suaument, inspira, desenganxo, elevo, exhalo. Intenteu esbrinar quines són les parts involucrades al llarg de tot el moviment. El que sí notareu és que hi ha una intervenció molt important de totes les cadenes posteriors del nostre cos, sobretot a l'elevar el pont. I al baixar-lo suaument, isquiotibials resseguint la terra. Perfecte. Últimes 4. 3. 2. Fantàstic. I aquest últim pont, com sempre, busquem una miqueta més de recte, ens quedem amunt i per aquells que tingueu prou elasticitat del pectoral, el que fareu és creuar mans per darrere i em pujo sobre les espatlles, buscant aquí obrir el pit. 3 cicles de respiració. Si no et quedes aquí, busques simplement obrir l'estat-no tant com puguis. Col·loco. Inspira. Mantinc. Inspira. Mantinc. Una més. Desenganxo, abaixo. Recolzem cap al pit, els braços cap a deixem els genolls, el que per darrere. Si no hi ha lesions als genolls, abraço cap avant. Porció superior. Col·loquem, recuperem mans darrere el clatell i anem amb el treball d'oblics. Una sessió de porqueria que em sembla un patinat digne per a poder anar fent classes aniria molt guai. Sempre veig amb el monyo aquest remolino. Començaràs allargant cama dreta, que allargui en diagonal, a més control més avall, si no lleugerament en diagonal. Inspiro, obro i a l'exhalar, colze esquerre, creu cap a cama dreta. Inspira, allargues,
torsiono, recupero, exhalo, vinc a trobar-me al mig del meu cos, inspira, creixo, allarga, estira bé punta del peu, exhalo, torno, in, creixo, out, torno, in, creixo, out, torno, in. 6, 5, 4, 3, 2, i l'última. Recolzo i faig el canvi. Allargo cama esquerra, pressiona ferm amb el peu dret en el terra. Estira i allarga coll, in, out, in, out, in, out. 6, 5, 4, recorda no exageris el moviment, sinó busca petit giravolt de tronc, 2, i l'última. Descanso, porció inferior i lateral. Tornem, porció inferior, maneves totes dues cames. Vale, d'aquí podem col·locar mans al lateral, si ja tinc un nivell nodrit de pilates, si no mans posició en triangles, que m'ajudin a subjectar la pelvis per no hiperarquejar les lumbars. Vale? Perfecte. D'aquí, amb l'opció que més ens agradi, el que buscarem és baixo les cames en bloc en 3 temps i les pujo amunt. Vale? Suaument, baixo 3, 2, 1, ara ho pujo amunt. Baixo 3, 2, 1, ara ho pujo amunt. Sigue-ho, allarga fins a punta del peu avui. Si vols menys intensitat, mira't amb l'amic, que ho faig ja per defecte. Vale, últimes. 4, elevo. 3, elevo. 2, vale, i 1. La una de la muerte. Baixo. Relaxo. Agita cames si ho necessites. Vale, amb la porció superior donarem com a vàlid tot el cos i anem amb el roll-up. Vale, per implicar, tal com hem implicat estem en la totalitat amb tanta piràmide. I el Superman, anem amb la part anterior en la totalitat, que seria l'homònim amb el roll-up. No moureu les mans, però imagineu-vos braços per damunt del cap, ben estesos, peus en flex, recordeu que volem establir aquest punt de força de les cames pressionant el terra. Inspira i a l'exhalar comences a edificar la teva postura. Creixo, creixo, creixo. Isquions arriben al terra, allargues l'esquena. Vale, i a l'exhalar busques anar cap als teus cors, que tampoc m'està bé, i allargo des d'aquí. Vale, des d'aquí, cordo cremallera i abaixo, abaixo, recolzo, inhales. Vale, exhalo. Creixo cap amunt, important aquest gest, estiro la meva columna, són els músculs que rectifiquen la postura i m'allarguen. Exhalo. Vale, peus en flex, busco anar lluny, anar lluny, anar lluny. Recolzo, recolzo, recupero. Out. Out. Baixades lentes, se m'ha oblidat de dir, si algú li costava el roll-up, podíem fer el gest o amb una cama o amb totes dues cames. Verifiquem aquest petit impuls, ens ajudàvem amb les dues i des d'aquí ja li acabàvem de donar la sortida per finalitzar-lo. Sí? Perfecte, nois, 2 roll-ups més i ens quedem asseguts. Després d'aquest segon roll-up, anem amb el rolling i amb el tríceps. El rolling, l'exercici divertit de la seqüència pilatera. No farem els toques de la foca. El que buscarem és, jo subjecto les bigues per fora, els pols es creuen per davant, m'arrauleixo de forma arrodonida, sobretot fica-me-li cap dins, subjectem,
per dotar l'esquena aquesta forma arrodonida i el que fem és rodar fins a la zona mitja i buscar l'equilibri. Ja ho sé, em direu, tu sembles fer molt fàcil, però se puede. Vale? Simplement, tots ho portem a la memòria i tots hem fet croquetes i voltaretes cap enrere, així que emulamos esos estados primigenios de movilidad corporal y vamos a ello, ¿vale? Vinga, va, rodem, sí, ens ho passa superbé, aquí jo sola em sento una mica com en el chiquibac, però bueno. Recorda, no t'ha de fer mal a les lombars ni de tenir un cop sec de la caiguda de la teva esquena, simplement ha de ser un gest de rodó i m'incorporo. Vale, l'última. Perfecte. Anem amb el tícer. Podríem incorporar directament. El tícer és força de sols per elevar les cames amb una flexió de tronc escurçat. Llavors teníem la primera opció, mans endarrere, segona opció, mans endavant, tercera opció, cames externes. Sí? Opta per aquella opció que s'adapti més a la teva condició física. Sembla el prospecto medicinal ahí. Consulte con su farmacéutico. Vinga, va, comencem. Me voy a dar tregua, que estem al principi, 3 respiracions. Col·loca subjecte escàpules cap endarrere, allarga el cap tot digne, mira cap al cel i pronuncia. 1. Exhalo. 2. 3. Baixo cames i les agito lleugerament o petits massatges, petits copets per recuperar el to sobre aquesta zona. Estupendo! Et tornes a tocar i anem amb els darrers exercicis. Ens hauríem de tornar a veure el rodat, no, tan nada. Vale, començaràs avui cama esquerra, mobilitzem una miqueta cama des d'aquí, passem cap per avall. Vale, comences braços als laterals, el mateix, deixar espai al teu coll i col·loca els omoplats de forma que quedin ben adherits en el terra. D'aquí comences inspirant, allargo cama esquerra, exhalo, baixo un flex. Inspiro, allargo, exhalo, baixo un flex. In. Creixo fins a aquell punt que no necessito flexionar el genoll i que el puc mantindre allargat. Exhalo, estiro, allargant fins al taló. In, pujo punta, out, baixo. No us obsessioneu amb les alçades. El que ens interessa és que en el marge de moviment que puguem executar, el múscul estigui dominant. Estigui implicat en tot el rang de moviment, que no es desactivi i ho fem tirant, jo què sé, de torsions i moviments estranys, sinó que la cama sigui autònoma amb els seus propis moviments. 3, 2, la última. La cama esquerra pide un respiro y la dreta pide activación. Allargo, punta y son. Inspira, out. Sobretot, ves mirant, observant el teu coll, que no s'amagui tensions cap aquí, que és lumbars, esquena, que domini, cama maluc, que allargui. Mitja volta per cada boca de rossa. Anem amb el Superman. Allarga els braços per damunt del cap, braços ben estirats, per si no ho veieu correctament. Avui començarem a pujar una miqueta coll i mirada, per donar continuïtat i evolució als exercicis prèviament explicats en aquest canal i a través d'aquest mitjà. Llavors començaràs a l'inspira, elevo braç dret, cama esquerra, s'eleva lleugerament al pit, exhalo, abaixo sol. Inhala, contrari, exhalo, abaixo sol.
Puja fins on puguis, no et forcis, igual que abans. Si acaba de forma longitudinal, queda't aquí. Anem amb les últimes. 6. Baixo sol. 5. 4. 3. Un cicle més. I l'última. Perfecte. Mans als laterals, empeny per portar colet cap als talons, posició de descans. Per costum amb els meus alumnes a finalitzar les sessions amb aquest moment de relaxació, el que us convidaré és, si esteu en un lloc on us és possible fer aquests últims 5 minuts de calma, intentem contrastar aquest període d'activació muscular amb un període de jo permeto alliberar tots els meus músculs en una pausa, ja no solament física sinó també mental. Llavors, si teniu l'opció, agafeu alguna cosa per abrigar-vos i us disposeu a tombar la mà, agafem la part final de la sessió. Llavors, arribats a aquest punt, permet que el teu cos descansi plàcidament sobre el terra i simplement et donaràs espai per endinsar-te en aquesta mecànica de la respiració. Tanques els teus ulls i et disposes a investigar el pas de l'aire que entra a través del teu nas, infla el teu ventre, infla el teu tòrax i a l'exhalar com descansa o relaxa aquest circuit ventre, tòrax i espatlles. Tornes a inhalar. Veus que t'omples, que t'infles, que t'expandeixes i a l'exhalar et desinfles suaument, exhales, inclús t'alleugereixes. En la inhalació t'actives, t'oxigenes, et fas gran i ampli i amb l'exhalació deixes anar suaument, t'alliberes i relaxes. A l'inspirar, observes com aquest aire es mou dins la panxa, fent-la créixer, es mou ampliant les costelles, les costelles notaràs que pressionen lleugerament al terra, allargues la teva postura i el coll creix, i a l'exhalar passa tot a l'inrevés, la panxa perd volum, les costelles deixen d'exercir pressió al terra, les clavícules i les espatlles es relaxen. Tornes a inspirar. I aquesta inhalació suau inunda cadascun dels compartiments del teu cos, fent-los créixer i dilatant-los. I a l'exhalar, aquest procés de neteja es buida cap a l'exterior, de forma suau, equilibrada, acompassada. Inhales resseguint aquests 3 punts del teu cos i exhales observant i passant per aquestes 3 fases: panxa, tòrax i clavícules. Si vols allargar-ho un punt més, fantàstic. Inspires, m'omplo, m'oxigeno, em vitalitzo, exhalo, allibero, em desinflo, deixo anar. Al respirar, no cal ni que hi posis esforç, és algo automàtic. Simplement a vegades perquè ens donin una guia, una pauta que ens acompanyi a dotar de presència aquesta acció corporal tan arrelada al nostre cos. Així que permet, sense jutjar cadascuna de les fases, dedicar-te temps a omplir els dipòsits d'aire del teu cos i a desinflar-los suaument.
aquesta acció, observa que en cada exhalació t'invaeix una miqueta més la tranquil·litat, que la musculatura està més alliberada, menys tensa, que en cada respiració ets capaç d'oxigenar fins a aquelles estances de la ment que han quedat més ocultes sota tot el rebombori mental del dia a dia, dels pensaments. I a l'exhalar és com donar-se permís per ho deixo anar. Permetet aquestes últimes respiracions de forma més profunda i pausada. Quan acabes molt a poc comences a tornar l'atenció al teu cos. Pots començar movent el cap de banda a banda, tombat en el terra. Pots començar movent ditets dels peus, ditets de les mans, turmells, canells. Despertem el cos d'una forma suau i amorosa, com sempre fem. I molt a poc reculls genolls cap al pit i els abraces cap a tu. I si estem tombats, simplement abraço genolls cap a mi, els puc balancejar suaument davant de banda o endavant d'endarrere. Puc obrir tant la pelvis de forma circular. I quan et sentis preparat, tornaràs a incorporar. Creues cames, ens quedem en posició de l'indi i acabem respirant tal com hem començat i tal com hem finalitzat la sessió d'avui. Perfecte. Braços als laterals, inspira. Enlaires esquena, busca llarga cos, exhalo, baixo per davant del pit. Inspira. Recullo tot l'aire i el porto cap endins. Exhalo. Inspira, una vegada més. Exhalo. Perfecte, nois. Avui molts dels que seguiu a través d'aquest mitjà heu vist com seria una sessió completa habitual. Sabeu que el Pilates té molta influència pel ioga i ens intentem fer aquesta fusió d'espais, ja no tan sols d'entrenament i de consciència corporal, sinó de portar aquesta consciència corporal a una estança més mental. Ser capaç de fer aquest buidatge de la ment, on trobo una aproximació de modalitats força interessant. I res, dit això, com sempre, me n'alegro de tornar-nos a veure a través d'aquest mitjà i com sempre deixo obertes les vies de col·laboració actives, ja que aquest procés d'intermitència ens està deixant amb una incertesa més que gran. I res, salutacions a tots, cuideu-vos molt i qualsevol proposta, com sempre, teniu el meu contacte. Que passeu, que seguim amb molt bona entrada.